Per entendre les sol·licituds per motius de gènere, hem de primer saber com es defineix el sexe i el gènere. Sexe és una categoria biològica. Gènere és una construcció sociocultural que assigna uns rols, unes aptituds, unes capacitats i uns trets de personalitat diferents als homes i a les dones i es construeix sobre la base del sexe biològic. El patriarcat és el sistema sociocultural d'estructura social i d'exercici de poder basat en la supremacia del masculí. Defineix una configuració del sistema sexe-gènere, què és ser dona i què és ser home, fonamentat en una sèrie de prejudicis que perpetuen la discriminació i la persecució de les dones i del col·lectiu LGTBIQ+. La revisió crítica del sistema patriarcal ens permet observar el caràcter estructural, històric i sistemàtic de la violència contra les dones. No es tracta d'actes aïllats per persones concretes, sinó d'expressions explícites i concretes d'una estructuració sociocultural universal. Les relacions de gènere defineixen no només la relació entre homes i dones, sinó també el sistema social. Els sistemes de gènere són també instruments de classificació social, de jerarquització, dominació i poder. L'experiència de desigualtat i discriminació o de privilegi es configura a partir de la interrelació entre diverses categories, com el gènere, l'ètnia, la classe social, l'edat o l'orientació sexual. El primer pas per poder gaudir de la protecció de l'asil és arribar a un país segur. Això significa transitar entre fronteres molt militaritzades, sobreviure a tràmits administratius discriminatoris o al desert i al mar. La política migratòria està en el centre de l'actualitat política tant espanyola com europea. Les notícies i els discursos polítics ens fan oblidar que el que està en joc és la vida i la dignitat i els drets de milions de persones. En els últims anys, la situació de les persones migrants i demandants d'asil s'ha agreujat per dos motius. El creixement de moviments polítics obertament xenòfobs que estan aconseguint liderar o condicionar les agendes de molts governs europeus i una política migratòria europea inhumana i ineficaç que aprofundeix en l'externalització de les fronteres i en els acords amb tercers països per contenir o rebutjar aquestes persones. L'any 2024 es va aprovar el nou Pacte Europeu de Migració i Asil, amb nous reglaments i una directiva. Pacte que malauradament està concebut per controlar les fronteres i externalitzar-les. Un dels seus objectius és augmentar el nombre de persones retornades o expulsades des dels països de la Unió Europea. Aquest pacte no posa en el centre ni a la persona, ni els seus drets, ni la dignitat, ni està en la línia de les obligacions de drets humans. Aquest pacte s'haurà d'implementar a partir de mitjans de 2026. Pel que fa a la normativa espanyola, tenim la Constitució, en l'article 13 estableix el dret a demanar asil, la Llei 12/2009 que regula el dret d'asil i la protecció subsidiària. Aquesta llei establia que en el plaç de 6 mesos s'hauria d'aprovar un reglament. A dia d'avui, 16 anys després, encara no tenim el reglament aprovat. La definició de refugiat està establerta en l'article 3. Es reconeix a tota persona que a causa de fundats temors de ser perseguida per motius de raça, religió, nacionalitat, opinions polítiques, pertinença a determinat grup social, gènere o orientació sexual, es troba fora del seu país de la seva nacionalitat i no pot, o a causa d'aquests temors, no vol acollir-se a la protecció de tal país. La Convenció de Ginebra no contempla explícitament els motius de gènere o orientació sexual. En canvi, la llei espanyola estableix aquest motiu de persecució. Però a diferència del que estableix amb les altres causes de persecució, com la de raça, religió, nacionalitat, grup social o opinió política, la llei d'asil expressa que ni el gènere ni l'orientació o identitat sexual són suficients per si sols, sinó que depenen sempre de les circumstàncies imperants en el país d'origen. Aquest condicionant mostra una concepció dels drets humans de les dones i del col·lectiu LGTBIQ+, com a drets de segon ordre, sense entitat pròpia. Això suposa un obstacle
per a moltes de les persones que fugen d'aquest tipus de persecucions, ja que moltes vegades és difícil demostrar les violacions de drets humans, ja que són invisibilitzades als països d'origen. L'Estat espanyol té l'obligació de protegir a les persones refugiades quan el seu propi estat és el que els persegueix. També quan el propi estat tolera la persecució o quan no vol o no pot protegir els seus propis ciutadans. Volem destacar també que és, si més no curiosa, la necessitat del legislador d'afegir que en cap cas pot entendre's com a orientació sexual la realització de conductes tipificades com a delicte en l'ordenament jurídic espanyol. Una expressió que considerem desafortunadament homofòbica, sense conseqüències pràctiques, però amb moltes repercussions a l'imaginari col·lectiu, ja que identifiquem determinades conductes delictives amb orientació sexual. I era totalment innecessari, ja que la llei d'asil ja recull específicament una clàusula per impedir que rebin protecció persones que hagin comès algun delicte greu al seu país d'origen. Com hem dit, existeix una persecució per motius de gènere quan les violacions de drets fonamentals estan relacionades amb el rol que se li assigna a una persona per pertànyer a un sexe o per la seva orientació sexoafectiva o identitat de gènere. La particularitat d'aquest tipus de violència és que moltes vegades es dona dins l'àmbit privat o familiar i això fa que sigui invisible i molt més difícil de detectar i més susceptible a la impunitat. En moltes de les sol·licituds per motius de gènere, la persecució pot ser deguda per un o més motius dels establerts per la llei. Entre d'altres formes, ens trobem amb violència sexual, violència física, violència psicològica, violència patrimonial o econòmica, control de mitjans econòmics, privar d'accés als diners o altres béns, violència ambiental, trencar objectes, estris amb l'objectiu d'intimidar o de danyar. La violència contra les dones i les nenes es configura com una problemàtica pandèmica segons un estudi del Banc Mundial sobre els 10 principals factors de risc per a les dones i les nenes entre 15 i 44 anys. Les violacions i la violència de gènere se situa per davant del càncer, els accidents de trànsit, la guerra o la malària. L'ACNUR recull diferents tipologies de persecució. Violències sexuals com a arma de guerra. La violència de gènere augmenta en els conflictes armats, on les violacions massives són utilitzades com a arma de guerra. S'utilitza com a arma contra la identitat d'una comunitat, especialment quan hi ha conflictes ètnics o religiosos. Es planifica la violació de les dones per aconseguir objectius estratègics. Matrimonis forçats infantils, una pràctica que amenaça una de cada 5 nenes al món. Cada any, unes 12 milions de nenes són obligades a casar-se, pràctica que fa que no només perdin la seva infància i que no continuïn amb la seva educació, sinó que augmenta el seu risc de violència i les condemna a embarassos precoços amb greu risc per la seva salut. Mutilació genital femenina o risc de patir-la. Més de 230 milions de dones i nenes l'han patit. Quasi bé sempre es practica a menors d'edat, sent una greu violació dels drets humans, dret a la salut i a la integritat, que els hi pot provocar complicacions greus, tant a curt com a llarg termini, dolor crònic, infeccions, complicacions durant el part, infertilitat. Moltes vegades no és suficient la prohibició d'aquestes pràctiques, ja que en molts països se segueixen practicant i tolerant, i moltes vegades l'Estat no és capaç de protegir. La violència intrafamiliar és una de les causes de mort i discapacitat entre les dones entre 16 i 44 anys. De fet, és la principal causa de mort. El tràfic d'éssers humans, també anomenat l'esclavitud moderna, s'ha convertit en els últims anys el segon negoci il·lícit més lucratiu a nivell mundial. Inclou no només l'explotació sexual, sinó també la laboral, la mendicitat, l'esclavitud i l'extracció d'òrgans. En aquests casos, les fortes amenaces a les quals estan sotmeses algunes dones poden provocar que moltes vegades no expliquin les veritables raons de la persecució i a l'hora de sol·licitar protecció internacional expliquin altres motius. En algunes
cultures, el fet d'haver patit abusos sexuals és un estigma tan gran que moltes dones l'ocultaran per no ser rebutjades, imaginades tota la vida pels membres de la seva comunitat. La repressió de drets sexuals i reproductius, obligar a utilitzar mètodes anticonceptius, avortament forçós, els delictes d'honor i la violència comunitària. Cada any, milers de dones són víctimes d'homicidis comesos en nom de l'honor. S'afronten a morir a trets, cremades, torturades, si algú considera que han portat la vergonya a la família, per voler el divorci, perquè han estat violades, perquè volen escollir amb qui casar-se, en definitiva per transgredir unes normes socials que restringeixen greument la seva llibertat i la seva integritat física o psíquica. També ens trobem amb persecucions per identitat de gènere o orientació sexual. En moltes parts del món, les persones experimenten greus abusos contra els seus drets humans i altres formes de persecució a causa de la seva orientació o identitat sexual. 65 països criminalitzen les relacions sexuals entre persones del mateix sexe, en algun d'ells inclús amb pena de mort. En moltes ocasions, aquests sol·licitants procedeixen de països on han amagat la seva orientació sexual o la seva identitat de gènere, i explicar-ho és sinònim de persecució. Per tant, no és senzill explicar a un desconegut una cosa tan íntima i que provoca tant de dolor moltes vegades. Per sol·licitar protecció internacional a Barcelona, en aquests moments, s'ha de demanar una cita a través d'un telèfon. Et donaran dia i hora per fer una entrevista a la comissaria de policia. El dia de l'entrevista, la persona té dret a l'assistència jurídica i a un intèrpret. És important destacar que en les sol·licituds per motiu de gènere la persona pot escollir el sexe de l'entrevistador i de l'intèrpret. Què cal portar el dia de l'entrevista? Si la persona disposa d'algun document que l'identifiqui, passaport o document d'identitat, igualment, si la persona disposa d'algun tipus de proves, podria portar, per exemple, amenaces, si la persona ha realitzat denúncia, si la persona té algun informe mèdic, tant de danys físics com psicològics, si disposen d'algun certificat d'alguna associació del col·lectiu que acrediti la seva pertinença, qualsevol tipus de proves que pugui acreditar la persecució patida al país. També se li demanarà que aporti un relat el més detallat possible sobre els motius de persecució i de fugida del país d'origen. El problema és que els temps psicològics no aconsegueixen acompassar-se amb els temps de l'administració. La persona moltes vegades no està preparada per explicar els motius de persecució, però igualment ho ha de fer per poder sol·licitar protecció internacional i que s'estudiï el seu cas. El dia de l'entrevista documentaran a la persona com a sol·licitant de protecció internacional amb un resguard que tindrà una validesa de 9 mesos. 6 mesos després tindrà autorització per treballar. Com a sol·licitant de protecció internacional, la persona no pot creuar fronteres. El resguard, com a sol·licitant, és només vàlid pel territori espanyol. Sol·licitar protecció internacional garanteix la no devolució al país. Si se't concedeix la protecció, se't donarà un permís de residència i treball de 5 anys de durada. Si la teva sol·licitud és denegada, la persona es quedarà en situació administrativa irregular i tindrà la possibilitat d'interposar un recurs. Malauradament, l'any passat només el 18,5% de les sol·licituds de protecció internacional van ser favorables. Els arguments que normalment dona l'administració per denegar
a persones que han patit violència de gènere o persones que fugen per persecucions per motius de gènere són que el país d'origen de la persona té mesures policials, administratives, judicials, efectives i que són suficients per protegir-la, que hi havia una possibilitat de fugida interna o bé una manca de proves que acrediti la persecució. A l'hora d'entrevistar una persona que ha sigut víctima de persecució per motius de gènere, hem de tenir en compte una sèrie de coses. Primer, és imprescindible crear un ambient solidari i de confiança, assegurar-nos i comentar a la sol·licitant que el que explicarà és de màxima confidencialitat. Pot ser que la persona tingui por d'explicar el que li ha passat o que tingui vergonya per les conseqüències traumàtiques del patit, per temor a persones amb autoritat o temor a tenir represàlies dins de la seva pròpia família. És important que l'entrevista es faci separada de la resta dels membres de la seva família, sobretot especialment dels membres masculins. Hem de crear un espai que creï un ambient relaxat i de confiança i que redueixi la possibilitat de percebre la situació com a desigualtat de poder. Hem de ser conscients de qualsevol sensibilitat cultural, religiosa o qualsevol factor personal com l'edat o el nivell d'educació. Hem d'exposar bé els conceptes i les preguntes, perquè la sol·licitant pot no percebre com un maltractament, com una tortura, alguna de les situacions que ha viscut i pot no ressaltar-ho i realment haver-ho patit. Si és necessari, haurem de realitzar diverses entrevistes perquè la sol·licitant pugui explicar el seu relat de manera detallada i sempre tenir en compte el seu nivell emocional per si s'altera massa poder parar. L'ambient ha de ser obert i tranquil i que ens permeti establir una relació de confiança entre l'entrevistador i la sol·licitant. Hem de ser molt conscients dels símptomes que poden presentar les persones que han estat sotmeses a violència per conseqüència del trauma. Ens trobem que les persones poden haver perdut la confiança, tenen dificultat de concentració, tenen pors, tenen pèrdues de memòria, distorsionen els fets. Insistir que la informació és confidencial i que no serà transmesa a cap membre de la seva família ni al seu país d'origen. És important remarcar la necessitat de fer efectiva la possibilitat de sol·licitar protecció internacional per via diplomàtica, perquè les persones no hagin de posar en perill les seves vides sense exposar-se a xarxes de tràfic i explotació sexual, així com la possibilitat d'accedir a visats humanitaris. És imprescindible fer efectiu l'accés al procediment en perspectiva de gènere, que les persones puguin demanar protecció de manera immediata i que no depenguin d'un sistema de cites que està totalment col·lapsat, que les entrevistes estiguin adaptades i que hi hagi disponibilitat de dones intèrprets i d'entrevistadores. Formació en perspectiva de gènere dels agents implicats, tant els funcionaris que realitzen les entrevistes com personal de l'administració pública, serveis socials, serveis sanitaris, policials. És necessari que es disposi del coneixement de la possibilitat de sol·licitar protecció internacional per motius de gènere, així com dels símptomes que poden presentar les dones sotmeses a violència i evitar la revictimització. Millorar els espais d'atenció on es respecti la confidencialitat i siguin espais cuidats. Fer efectiu l'accés al sistema d'acollida, que les persones que sol·liciten protecció internacional per motius de gènere tinguin accés immediat, garantint que les seves necessitats bàsiques estiguin cobertes, així com l'assistència psicològica especialitzada. Que els recursos d'acollida siguin espais dignes i segurs. El nombre de sol·licituds de protecció internacional per motius de gènere creix any rere any. És necessari que ampliem esforços per oferir un entorn segur que afavoreixi el seu benestar psicosocial i l'enfortiment de la seva autonomia.